El Consell Comarcal del Berguedà ha informat que aquest dijous i demà divendres hi ha convocada una vaga pel sector del transport de viatgers per carretera i que en el seu cas ha afectat el servei de transport escolar de la comarca. Tot i que des de primera hora del matí l'empresa de transport ha garantit uns serveis mínims corresponents al 85%, l'afectació s'ha notat sobretot en la ruta ES23 Berga-Colònies-Institut Pere Fondavila de Gironella, una ruta que ha quedat suspesa i on uns 24 alumnes s'han hagut d'espavilar per poder arribar a classe. Les parades afectades han estat les de Berga, Colònia Rosal, La Plana, Ametlla de Casserres, Viladomiu Nou i Calbasacs. Pel que fa a la resta de rutes a l'Alt Berguedà, totes han funcionat amb total normalitat. Ja que la vaga que fan els treballadors del sector durarà encara un dia més, el Consell Comarcal recomana a les famílies estar preparades per fer-se càrrec del trasllat dels alumnes en cas que no es pugui prestar el servei. També s'aconsella acompanyar els joves a les parades i estar alerta durant el servei de tornada o bé optar per altres mitjans de transport.